Proyecto Tetas el que busca és mostrar la bellesa en la diversitat de les nostres tetes. El que jo vull és trencar una mica amb aquests canons de bellesa i estètics establerts i mostrar referents diversos, perquè al final cada cosa és diferent i totes tenim tetes diferents i en canvi només veiem un tipus de tetes, no? Llavors jo el que busco és mostrar que totes són diferents, amb pèls, amb pigues, caigudes, amb cicatrius, dones que han passat una mastectomia, i tenir exemples més sants per totes i per tots, que no només aquests que ens ensenyen per vendre alguna cosa, no? Que sempre hi ha un interès capitalista i de vendre alguna cosa al darrere. I jo trobo que nosaltres hem de poder ensenyar les nostres tetes per la nostra pròpia iniciativa, sense que això suposi un problema i una censura institucional.